Les dificultats per guanyar-se la vida com a conseqüència de la crisi han afavorit que la població immigrada de Tortosa marxi. Així ho expliquen des de l'àrea de serveis socials de l'Ajuntament com un dels factors que poden ajudar a explicar la reducció del col·lectiu nouvingut durant els últims anys, una disminució que consideren important. Estem al voltant de 19,5% de població immigrada a Tortosa. El 2009 era 25,41, una davallada de 6 punts. I agafant aquestes tres poblacions, doncs veiem que la variació, el que ha estat molt important és amb el Pakistan, és a dir, persones provenients del Pakistan ha baixat al voltant d'un 40% en els últims 5 anys, un 30% de Romania i Marroc un 20%. És a dir, la que s'ha mostrat més inestable ha estat la població del Pakistan. La memòria d'activitat també inclou les atencions prestades a les dones per diferents circumstàncies, inclosos els casos d'allotjament temporal al pis social de l'Ajuntament a causa de maltractaments i que van ser 6 del conjunt de les Terres de l'Ebre. També el nombre de persones que van acudir al menjador social, 97, en el qual es van servir més de 5.800 àpats, o les 946 persones que van dormir a la casa d'acollida. Segons diuen, aquestes dades indiquen un estancament, però alerten que l'atenció es podria veure perjudicada de manera substancial per l'aplicació de la nova llei de racionalització de l'administració pública. Notem que la pressió, l'actuació sobre l'àrea d'acció social, podríem dir que en relació a l'any passat està estabilitzada o semiestabilitzada, així com hem tingut anys on hem tingut molt més increment al llarg de l'últim any, tenim molt de volum, però és un volum semblant. Nosaltres considerem absurda que es faci d'aquesta manera, perquè ja veus el llistat de persones a les que arribem i els serveis socials avui en dia, per desgràcia, són molt necessaris. Si aquesta llei s'arriba a aplicar, partirem d'un desgavell fins que sapiguéssim qui té la competència, qui pot fer les coses, com s'ha de fer i qui les finançarà, que ho veig una mica complicat.